Hola, què tal? Aquest darrer episodi de nevades ha deixat gruixos més aviat modestos en el conjunt del territori. Per exemple, al massís del Montseny, que podem veure a la fotografia, s'han acumulat al voltant de 5 centímetres a les cotes més elevades. També s'ha vist neu al nord de la Serra de l'Albera i també, fins i tot, al massís del Port s'han acumulat entre 2 i 3 centímetres, malgrat que al Pirineu sí que els gruixos estan de l'ordre dels 10 centímetres. L'alteració marítima també ha estat destacada a punts de la Costa Brava, on aquí a l'Estartit el nostre observador ens deia que les onades oscil·laven entre els 2 i 3 metres d'altura. A l'evolució de les imatges del satèl·lit podem veure aquest braç de núvols que comporta algunes febles precipitacions, sobretot a les comarques del nord-est, malgrat que també hi ha intervals de núvols a la resta del territori. A l'evolució de les imatges del radar podem veure aquestes precipitacions que al llarg d'aquesta matinada i matí han afectat diferents punts del país, però sobretot en les darreres hores a les comarques del nord-est, malgrat que, insistim, la precipitació és més aviat de caràcter feble. La previsió, per el que resta d'aquesta jornada de dijous és encara la possibilitat de precipitacions febles, insistim, a les comarques del nord-est, amb una cota que localment al nord de l'Empordà podria baixar fins als 500-600 metres, però en general estarà al voltant dels 800 metres. En canvi, els núvols encara difícilment deixaran precipitacions cap a l'interior del territori i com més al sud i oest, l'ambient ja serà fins i tot una miqueta més assolellat. De cara a la jornada de demà, canvi de situació, domini de l'ambient assolellat, hi haurà forces estrats baixos, bancs de boira, que a punts de la depressió central poden ser persistents fins al final del matí. Pràcticament l'ambient serà més fred a primera hora del dia i, en canvi, a la tarda les temperatures es podien recuperar perquè l'ambient serà força assolellat en el conjunt del territori. I la resta de setmana, en principi, hi haurà intervals de núvols tant dissabte com diumenge, més assolellat dilluns, malgrat que al vessant nord del Pirineu podria ploure feblement i les temperatures amb tendència a pujar, si bé dilluns, en principi, ja no pujaria més el termòmetre. De moment, això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.